sigui, tenim discos que venen de col·leccions privades, i tenim discos que comprem amb distribuïdores, tenim discos que eren nostres. De fet, tot va començar perquè jo tenia un munt de discos i m'estava mudant d'aquí cap allà i era un desastre, i vaig dir, basta ja, me deshago de esto. I just el Salva havia pillat una col·lecció privada d'un discjockey per a vendre'ls al Festival Lost and Found Madrid perquè no tenien venedors. I lo petó, i em va trucar, Jordi, tenim que muntar això. I jo, pues venga, pa allá que vamos. I res, al segon Lost and Found Madrid ja vam veure, diu, hòstia, aquí hi ha negoci, i què millor, no?, que comprar discos i viajar, i res, i pues des de llavors, igualment també, jo surto a comprar el pa i torno amb 4 discos perquè m'he trobat un senyor que anava amb unes caixes i que anava a fer un traslado i parles amb ell i no sé què, i diu, no, però... I tinc tot de pòstits de gent que cada dia entra aquí i es vol vendre els discos, els vaig a les cases i bueno, pues negociem una mica si se'ls volen vendre, al final em quedo un munt de discos que no m'interessen per a tenir aquell disco que sí que m'interessa, i els altres pues bueno, els tenim aquí com a més. Tinc aquesta estratègia de em quedo 4 discos que no m'interessen per quedar-me el que m'interessa. Bueno, és que a veure, és un pacte lògic entre el que vol vendre s'ho vol vendre tot, i llavors doncs, jo si vull comprar discos a bon preu doncs tinc que comprar-li el màxim possible. Llavors pues, com als encants, en compres un munt de discos que potser no t'interessen perquè el tio no vol vendre un disco, i si te'n ven un te'l vendrà 20 euros, si li compres 5 pues te'l vendrà més barats, no? I ese és el deal. I també quan et venen senyors d'aquí del barri que ells volen treure de sobre els discos i jo estic allà negociant, no, te los pago a 3 euros, no, a 4, no sé què, i ells en plan, llévatelos, el precio el que tú quieras, pero bájame todos estos discos, la lavadora rota, también bájame al contenedor, es lo que volen és espai. Pues bueno, pues nosaltres el que fem és això, comprar i fer espai, que és el que la gent vol. Passa, Quim? I el que sigui, l'altre dia vaig trobar un tema de no disco brutal amb una col·lecció d'un senyor que també em va portar els discos perquè no els volia, i li vaig dir, ja te los vendré a buscar, i el tio no, va venir amb un carrito, toma, ja, me das algo o me da igual, i bueno, ens ho vam mirar per sobre, eren tot discos pop de discoteca barata dels anys 80, no hi havia res, bueno, un disco de la Grace Jones que em vaig quedar, els demés eren discos de 1-2 euros. I la meva parella jo em vaig separar un que tenia com una pinta punk així molona, no? I després el vam punxar a casa i era un temazo, i dic, uau, bueno, pues ja me'n compraré jo una còpia, i miro, i en plan 50 euros la còpia més barata, i li dic a la parella, hijo, que val 50 euros, y pues lo vendemos, no la vendo, es mío, i hòstia, però bueno, pues sí, aquest disco de No Wave molava, així com de punk electrònic, superxulo. Bueno, perquè aquests són discos que van posar de relleno per fer les estanteries, i són discos que tinc apilats amb caixes d'un lot que vaig comprar de 4.000 discos, els de Discos Paradiso, que tenien un magatzem i se'n volien desfer, i a mi m'interessaven 500, bueno, 700, bueno, 800, bueno, 1.000, bueno, i al final ja va ser, això ho tenim que buidar aquesta setmana, en 4 dies, i va ser, bueno, vale, pues vamos a ver, i me vaig emportar, que clar, evidentment no sé el que hi ha, tenen pinta cutre, però cada cop que m'hi poso surten coses, no joies, però discos que dius, bueno, este se puede vender, bueno, al final no té mal preu, i al final no suena mal, al final te'l quedes tu, no? I al final no pots vendre gran cosa perquè te'l quedes, però bueno, van sortint coses, discos que no tinc ni idea del que són i que ho vas escoltant i descobreixes pues, també gèneres nous, música nova, no? Que aquest és el rotllo guai dels lotes, que si tens temps els vas mirant i vas descobrint coses, no? Llavors el Salvadiscos és
És botiga, diguéssim, és un lloc per escoltar DJs, és una associació cultural. Salvadiscos és associació cultural, que també és lloc per escoltar DJs i que també és un lloc per a venir, posar música i compartir-la, i també pues, tenim el que seria la venda de discos, no? La botiga. Abans teníem la botigueta allà a la cantonada, a davant de l'estanc, i era un corner petit que vam agafar per poder guardar els discos de fira en fira. També com que fèiem servei de disjockey i tenim un munt de plats i altaveus, doncs era un lloc per a poder-los emmagatzemar i res, i vam començar allí. Què passa? Que estàvem tot el dia amb els col·legues que venien i a la botiga sempre hi havia clients, però uno pinxa, l'altre està mirant un disco, perquè al final sempre gent, molts col·legues amb la cadira, ens sentem allà a la porta a fer la fresca i la cerveseta del paqui o Coca-Cola con patates. I al final em diu, bueno, pues ja que els col·legues no compren discos, els hi venem nosaltres les cerveses, no? I bueno, un bar no volíem muntar, però una associació cultural molt encaixada més, perquè el que volíem realment era poder fer sessions de disjockey, perquè cada setmana venia algun amic meu, molts disjockeys bons, de hòstia, no, vull venir a remenar discos i punxar i posar els discos. I bueno, però no te pago. No, és que jo el que vull és, vale, pues alguns venien amb la gravadora, es connectaven a la gravadora, sobretot hip-hoperos, es miraven uns discos raros, els samplejaven allà i venga, a pinxar. Pues eso, llavors el formato d'associació cultural encaixava a la perfecció, perquè és un espai que tenim els discos, tenim els sofàs i espai per a poder estar a gust. Hem comprat un sound system de puta mare de Amate Audio de Terrassa, quilòmetre zero, i la cabina de jockey. Llavors pues ja està, és un lloc per a fer sessions, no? I ara ja tothom vol punxar aquí, no? Tens una llista d'espera probablement llarguíssima. Bueno, ja no sé què dir-li a la penya, sí, perquè jo, bueno, clar, ara mateix nosaltres no sabem els costos que tenim que amortitzar de tot això, amb la qual tampoc estem per pagar grans catxers als disjockeys. Llavors vaig dir, bueno, pues avisaré els col·legues, però com que jo porto 20 anys punxant, pues la meitat dels meus amics són disjockeys, llavors pues guai, no? De repente han començat a venir disjockeys, vale, perfecto. Però de repente també ens hem obert una mica a tot el que són els del barri. Llavors ens han vingut molta gent del barri, i l'estic coneguent, o el Quique, o la Gata Santa, o pinya d'aquesta que són de per aquí de Poble Sec, i hòstia, no, jo quiero venir. No, clar, els del barri primero, quilòmetre zero. I bueno, i ara ja està venint penya. L'altre dia vaig estar amb una disjockey així medio famosilla, colega, i em va dir, Jordi, todos los disjockeys de Barcelona os están viendo por Instagram, todos quieren venir a pinchar. I en plan, hòstia, però no som un club, no? Però bueno, sí, ara està venint un munt de gent. I llavors fem dijous, divendres i dissabte, li proposem a alguns, diem, selectors musicals, al final són disjockeys. I els dijous, divendres i dissabtes fico així gent més o menys pro, no? Jo ja havia fet programació a la SAD, havia fet programació pel Bam Bam Festival i per altres locals. Llavors, més o menys la meva cartera ja de contactes és bona. Però clar, ja de repente ve gent així del barri que no coneixes, que vol posar música, parles una mica amb ells, hòstia, el tio pilota, el tio controla, pues bueno, va, pues un martes per la tarda, no? Que no hi ha ningú, vale, guai. I el tio porta sus 20 col·legues i de repente un dimarts estem tots allí corrents, hòstia, fot més cervezas a la nevera que aquesta gent s'ho han acabat tot. I ara ja és que dimarts i dimecres ja els tinc plens tots, és que jo ja no tinc el dia per poder punxar, saps? Estan tot el dia tots... Bueno, aquí tenim Louis, Ton Llebot de Lleida, Chico Simón, que és d'aquí del barri també de Poble Sec, Daddy Panda és el que va començar amb els de Radio CC, que era de Lloret i muntava el Reggae Fest allà a Lloret, també va muntar una associació cultural, i el tio té l'oficina aquí, i el vaig trobar i dic, tio, va venir a punxar, superxulo.
El Ragna, leyenda, un senyor ja té els seus, ja deu tenir quasi 60 anys, però és una leyenda aquí a Barcelona, que va ser tour manager dels Wailers quan venien aquí a Barcelona, del Lee Scratch Perry, també manager del Peret. Bueno, si has viscut els anys 80 a Barcelona, l'has conegut el Ragna, i ara és manager de la Marga, Belé, un munt de penya, que també ve aquesta setmana la Marga. Qui més? Device Sound. Device Sound és el Daniel, que és un xaval israelita tècnic de so, que també viu aquí al costat i també es va plantar a la botiga a remenar discos, i ja també, igual que el Free Scat, s'ha format part d'un dels nostres membres, i aquest cada mes ve una vegada i porta un DJ diferent. El mes passat va fer com una mena d'exhibició amb les seves els MPC, són els que samplegen i fan beats. Doncs l'últim bolo que va fer aquesta setmana, que ho va petar, em sortia la gent a la finestra, va ser una mica complicat per nosaltres. Va venir amb el Karma Sound, i el Karma Sound també, pues si soc d'aquí al costat, tio, que visc aquí, venga, otro, todos del barrio. Què més? Ens ha aparegut una DJ cachonda que es diu Mi No Paus, que és la Helena, que és una clàssica de l'escena artística i gastronòmica d'aquí del barri del Poble Sec, perquè està ficada amb tots els locals guais. Jo que tenia un local aquí, no me'n recordo com es deia, l'Olivia, exacte. Aquesta setmana s'ha portat el Rubio, i la setmana que ve es porta el Oniria Sister. La Laura. La Laura, exacte. O sea, després, la setmana que ve, el Sundance, que és el Mauro, que és el de samarretes, em porta uns amics seus de Berlín que fan un live de música experimental, es diu Modo Avión Live. He vist uns vídeos, és bastant intenso i raro, però bueno, si no fem aquí coses experimentals i rares, no? Per pinxar-se a l'Home de Bahia ja està el Costa Breve. El Dive Divoso, que també és col·lega i va ser el Device Sound, que és israelita, de la nova onda de beatmakers. Em diu, hòstia, tu conoces el Dive? I jo, hombre, pues claro, de l'Hypnotic, i em va demanar que els hi presentés. Llavors el vaig fer venir, llavors quan va veure el rotllo ja s'ha portat els seus discos, ja vinc a punxar, no sé què, i ara doncs també el tenim una vegada al mes. Toca aquest dia, la setmana que ve. Després, qui més? La Hanakito, una altra col·laboradora nostra, aquesta noia japonesa que està punxant al Soho House, i bueno, i és en plan japonesa, hipster de Tokio, anarquista, de Gràcia, lo tiene todo para estar en el meollo. I bueno, cada setmana, cada 2 setmanes em porta algú. Fa 2 setmanes em va portar la Lucha, una xavala que és colombiana, que també punxa superbé i fa una mica de latineo, però també una mica de cumbia. Va portar el xaval que és el productor de Bomba Estéreo, i la veritat és que música molt xula. Què més? Com no, pues Julián Reca, se passarà per aquí, la Cianox també, Marc Nicola i DJ Analògic, el Chino, de la legendària botiga de discos Edison. El Diego Armando també pel mes que ve ja m'ha agafat una data per a fer uns temites. Però bueno, aquí estan todos. I el Louis també repetirà el mes que ve, que el Lluís Costa està també, pues, bueno, estem superagraïts, perquè el tio ha vingut amb moltes ganes, va portar un munt de penya, va fer una sessionaca d'industrial i electrònica, va començar suave, baleàric, però a poc a poc va anar apretant la rosca i ens vam quedar tots una mica, hòstia, pues la penya li va encantar. Pues nada, si tira la zapatilla dura, pues zapatilla dura, lo que vulgui el Louis, él manda, lo que vulgui el DJ, ¿no? Que para eso está. A ver, hello Salvadiscos, cogí vuestro número Facebook, soy un socio que quería preguntar si hoy se cuece algo por ahí. Pues mira, hoy está el Roger, que era el porter el manager del Marula durant molts anys, i també va passar pel Razzmatazz i també pel Curtis, i al tio li agrada l'electrònica fina. Pues ja porta diversos dies, quan vam obrir això com més de la família,
El segon dia li vam demanar que ens vingués a ajudar a organitzar la porta perquè no tinguessin problemes amb els veïns. Llavors el tio ve aquí dijous, divendres i dissabte, que és quan més follon tenim, i ens controla una mica. A més és un tio que imposa, sap moure la gent, sap ser educat, la gent ho entén, els demana sisplau, no feu soroll, perquè a la plaça hi ha follon sempre, però a vegades som nosaltres, a vegades som algú altre, no? Llavors intentem que no siguem nosaltres, no? Aquesta és la idea. I el Roger amb això té mà esquerra, inclús quan aquí tenim un problema de gent que té problemes i que es tot el dia beven a la plaça. Tampoc els hi pots dir res, perquè no tenen què fer ni on anar. Y el Roger sap tractarlos bé, de tío, por favor, no me la liéis, que si no, luego se quejan de mí. Ah, no, claro, colega, claro, hermano. De colegueo amb ells, el sap moure, no? I... I després el vam punxar a casa i era un temazo, i dic, uau, bueno, pues ja me'n compraré jo una còpia, i miro, i en plan 50 euros la còpia més barata, i li dic a la parella, hijo, que val 50 euros!